Benvinguts a la jornada de portes obertes que tradicionalment l'Institut d'Estudis Catalans organitza per celebrar la Diada. Em permetran que abans de res els demani que fem un minut de silenci en emocionat record de les víctimes dels terribles atemptats que fa menys d'un mes esdevingueren a Cambrils i a la Rambla barcelonina, a quatre passes d'aquesta casa de convalescència, seu de l'Institut. Gràcies. Aquell fatídic 17 d'agost, l'Institut era tancat per vacances, però l'impacte de l'atemptat sobre la vida acadèmica, a part d'altres aspectes molt més cruents, també es deixà sentir perquè aquell dia s'inaugurava l'edició de la Universitat Catalana d'Estiu a Prada, en la que l'Institut col·labora des de fa temps, i em temo que aquell dia i els següents de celebració de l'UCE tothom estava més pendent dels telèfons intel·ligents que de les classes, les conferències i els actes que s'hi duien a terme. Les activitats acadèmiques, la recerca, l'estudi, la divulgació de la ciència, que junt amb la normativització de la llengua catalana són les tasques fonamentals de l'Institut, són l'antítesi d'aquesta barbària que a l'altra part del món, però també a casa, sembla haver-se ensenyorit de la vida normal, pacífica i creativa que volem viure. La recerca científica és un exemple de col·laboració i entesa entre persones, institucions i contrades de diferents procedències i ideologies, tot el contrari de l'odi que pretén escampar el terrorisme del color que sigui. Avui rememorem, vostès ho coneixen bé, que l'11 de setembre de 1714 Barcelona caigué davant dels exèrcits filipistes i Catalunya perdé, com ho havien fet també la resta de països catalans, les seves llibertats, i per la força de les armes i dels decrets de Nova Planta s'integrar a un projecte polític que avui encara estem patint. Espero que per molt poc temps. L'Institut d'Estudis Catalans, com altres institucions acadèmiques, ha estudiat aquell període des de tots els punts de vista, l'històric, evidentment, però també el polític, l'econòmic, el social, el científic, i n'ha publicat els resultats en diverses monografies que els convido a llegir i a estudiar. De tot el que allà hi trobaran, jo en remarcaria dos aspectes fonamentals. El primer, la normalitat amb què la població barcelonina recupera les seves activitats quotidianes, malgrat la derrota i la repressió. I el segon, aquesta repressió multiforme i terrible que l'Estat exercí sobre els vençuts, que feu gairebé tants estralls materials i espirituals com la mateixa guerra de successió, i que en bona mesura encara és present. Aquesta jornada de portes obertes està pensada perquè els ciutadans coneguin, si més no, l'embolcall de l'Institut d'Estudis Catalans, que és la Casa de Convalescència. Aquí, en els locals ben propers del carrer de Maria Aurèlia Capmany i en les seus i delegacions que l'Institut té repartides per tots els països catalans, els membres de l'Institut d'Estudis Catalans i els socis de les 28 societats filials hi fem recerca, organitzem congressos, conferències, cursos i presentacions de llibres, i publiquem al voltant d'un centenar de revistes, monografies i llibres cada any. L'Institut, que és conegut sobretot com l'Acadèmia de la Llengua Catalana, és també un centre de recerca i estudi del patrimoni natural, històric, cultural i artístic del nostre país, és a dir, d'allò que anomenem catalanística, i de totes les ciències en sentit ampli, i per això ens agrada donar-lo a conèixer a la societat. Moltes gràcies a tots vostès per ser avui aquí. L'Institut ha participat durant molts anys en l'ofrena floral a Rafael Casanova, com fa habitualment, que s'està fent en aquests moments, davant del monument, obra de l'escultor Rossend Noves, situat en l'encreuament de la Ronda de Sant Pere amb els carrers de Libell i de Girona,
molt a prop del lloc on va caure ferit el darrer conseller en cap durant el setge de Barcelona del 1714. L'acumulació d'actes al llarg de la diada, la llarga espera que sovint havíem de suportar els membres de l'Institut sota el sol o la pluja, l'edat avançada de molts de nosaltres i especialment la celebració de la nostra jornada de portes obertes feien que l'ofrena floral fos cada cop més feixuga. Per això la vàrem incorporar ja l'any passat a la nostra jornada de portes obertes i ara tornarem a fer l'ofrena floral, no pas a l'escultura, sinó aquest plafó que la reprodueix i que és a sobre l'escenari. M'acompanyaran la resta de l'equip de govern. La companyia Xuriach, que ens ha ofert abans el toc d'acollida, ara ho farà amb un clàssic de Mateu Fletxa i també ens acompanyarà al final de l'acte amb la interpretació dels Segadors. Endavant. Thank you.
Moltes gràcies a la companyia Xuriac, a Marc Riera, Flavioli Tamborino, Daniel Carbonell, Xeremia, Xavier Benegas, Sacabuig, Joaquim Guerra, Baixó i Òscar Prats, percussió. Els hem tingut i els tindrem avui aquí, com altres vegades també han actuat a la seu de l'Institut. Aquesta tarda, centenars de milers de catalans tornarem a sortir al carrer per exigir el dret a decidir i demanar la llibertat. Entre ells hi haurà, com els darrers anys, membres de l'Institut i també el seu president, perquè l'Institut d'Estudis Catalans és una casa de ciència i de cultura, però també es deu al seu país, de fet, a tots els països catalans, i així ho demostrarem un cop més. Enguany, des del punt de vista social i polític, vostès ho coneixen bé, la situació és diferent a altres anys. Som a les portes d'un fet transcendent, el referèndum del 1 d'octubre. L'Institut d'Estudis Catalans s'ha manifestat des de ja fa temps a favor del dret a decidir de Catalunya, ha lamentat la imputació dels nostres polítics i ha signat el pacte pel dret a decidir i el pacte pel referèndum. Així mateix, ha volgut difondre el parer expert dels seus membres sobre diversos aspectes del nostre futur, des de la cultura a l'economia, des de la sanitat a la recerca, des de la llengua a l'energia i al medi ambient, des de l'ensenyament al benestar. I ho ha fet en cicles de conferències i en publicacions. En els propers dies presentarem el darrer d'aquests documents com una contribució més de l'acadèmia a la construcció del país que tots desitgem. Esperem que els polítics que ens hauran de governar els propers anys hi trobin els suggeriments i els consells adients. A més del discurs institucional que en aquesta jornada de portes obertes fa el president de l'Institut, hem volgut també sentir la veu de diferents membres de l'IEC que des dels seus respectius camps d'expertesa ens fan arribar missatges relacionats amb la Diada i amb el futur del país. Fins ara, aquests discursos commemoratius han estat dictats per Salvador Cardús, el 2012, Carles Miralles, el 2013, Josep Maria de Ricabres, el 2014, Damià Pons, el 2015 i Eva Serra, el 2016. L'Institut ha publicat els quatre primers discursos i farà el mateix quan el 2019 n'hi hagi quatre més, perquè entenem que cal difondre adientment el contingut, ben variat però sempre punyent i interessant, d'aquests parlaments acadèmics i patriòtics. Enguany, aquest discurs commemoratiu el dictarà Carles Boix, catedràtic de Ciències Polítiques i Afers Públics a la Universitat de Princeton i membre de l'Institut. Carles Boix fou assessor del Banc Mundial i del Banc Interamericà de Desenvolupament, és membre de l'Acadèmia Americana d'Arts i Ciències, membre fundador del col·lectiu Wilson i membre del Consell Assessor per a la Transició Nacional de la Generalitat de Catalunya. Entre les seves publicacions destaquen Political Parties, Growth and Equality, del 98, L'Obertura Catalana, Estratègies Polítiques del Catalanisme en un Món Interdependent, del 2002, Democracy and Redistribution, del 2003, Cartes Yankees, un passeig sense servituds per Catalunya i el món, 2012, amb la col·laboració de Jordi Graupera, i Political Order and Inequality, Their Foundations and Their Consequences for Human Welfare, del 15. Ha rebut el Premi Periodístic de la Fundació Catalunya Oberta el 2012 i segurament que vostès han llegit els seus articles a la premsa, sempre interessants. El tema escollit pel professor Carles Boix era gairebé obligat. Du per títol Catalunya, subjecte sobirà a la recerca de garanties polítiques, el referèndum de l'1 d'octubre. Els convido a escoltar-lo atentament i acabarem l'acte cantant plegats l'himne nacional de Catalunya. Moltes gràcies per la seva assistència. Carles, és el teu torn. Il·lustríssim senyor president de l'Institut d'Estudis Catalans, honorable consellera, doctora Ponsatí, benvolguts membres de l'Institut, amics i amigues, ciutadans i ciutadanes, avui ens apleguem en aquest vell i assolellat matí de setembre, el que vereu emigrant tots a l'altra banda, per commemorar aquells que van donar la vida per Catalunya, per celebrar la supervivència de la nació catalana, i com a una de les màximes institucions de pensament de casa nostra, per reflexionar plegats sobre el camí
a fer per dur-la finalment a la seva plenitud com a nació lliure. Per aquest motiu, i considerant el moment polític decisiu que vivim, el meu propòsit avui és oferir-vos una defensa breu, una justificació del referèndum convocat pel Parlament com a eina per dotar Catalunya de la sobirania i de les garanties polítiques i jurídiques necessàries per superar la situació de subordinació que viu dins de l'Estat espanyol. La idea de la nació moderna, i vull enfatitzar aquí l'adjectiu modern o moderna, perquè jo crec que el sentiment nacional en si és possiblement anterior al món contemporani, com es fa evident quan llegim l'oració fúnebre de Pèricles a Tucídides, quan repassem el concepte d'Israel a la Bíblia, quan considerem les apel·lacions que Maquiavel feia a César Borgia perquè unifiqués la nació italiana. Com deia, la idea de nació moderna va néixer amb la Revolució Francesa. Entesa com una comunitat de ciutadans iguals davant la llei, aixoplugat sota el paraigua d'una administració racional i governat per institucions amb capacitat per arbitrar el control permanent de l'Estat per part de la població, d'una part de la població o d'una part del territori d'aquell país. Ara bé, l'articulació de la nació moderna va adoptar moltes formes, des de la francesa o franco-jacobina, d'uniformitat absoluta, a la suïssa o suïsso-cantonal, on encara els municipis poden votar directament si volen concedir o no la ciutadania suïssa a algun estranger. A Suïssa, l'articulació de la nació va ser relativament fàcil. Va haver-hi una guerra civil a l'any 1848, que es va saldar amb 3 morts, però va acabar amb el reconeixement d'una forta autonomia dels cantons dins de la Confederació Helvètica, de la pau religiosa i de la igualtat lingüística. A França, el procés de construcció nacional va ser molt més costerut. La unitat lingüística, d'acord a Eugène Weber, no va arribar fins a la Primera Guerra Mundial, en alguns llocs fins a la Segona Guerra Mundial, però per bé o per mal es va cloure amb èxit. Per contra, a Espanya, la Revolució Nacional va fracassar, va restar inacabada. Avui en dia, allò que diem la fi hegeliana de la història, una comunitat nacional sense fissures, articulada sota un estat acceptat com a legítim per tots els ciutadans, encara no s'ha assolit a Espanya. Durant tot el segle XIX, des de les mateixes Corts de Cádiz, aquella assemblea reunida en un trosset de ciutat i ara mitificada pels patriotes espanyols més rancis, fins a la crisi de Cuba, espanyols i catalans van buscar com articular les seves personalitats i els seus interessos nacionals a la península, sense èxit. Catalunya hauria pogut acabar sent espanyola, a la francesa, desapareixent en la uniformitat lingüística i el localisme desarrelat del village català que trobem a l'autopista anant cap a Perpinyà, o hauria pogut ser espanyola, a la Suïssa, feliçment integrada en una estructura pluriregional, amb la llengua i el dret reconeguts, com demanava la dreta de casa nostra per boca de Mañé i Flaquer, o en un federalisme municipalista, que era el somni de l'esquerra pimargallana i dels nostres menestrals anarquistes, que per no utilitzar el terme nació, que els semblava repel·lent perquè el feien servir tant els seus cosins carlins com la dreta espanyola ultramuntana, van intentar-se artilugis i conceptes polítics incomprensibles. I jo crec que tots us sonen aquestes coses encara d'ara. L'Espanya de matriu castellano-andalusa, però, no va poder imposar la solució francesa, sobretot perquè mentre París va oferir al Midi un tracte d'iguals, sota una sola llei, a canvi de renunciar a la seva memòria, la revolució liberal va fracassar a Espanya. I per això, perquè la força de les armes no és mai suficient per forjar pobles unificats, Catalunya va acabar no sent, o almenys no sentint-se, espanyola. Per la seva banda, Catalunya no va poder imposar tampoc la solució suïssa. Turí i Milà van unificar Itàlia perquè Roma, governada pel Vaticà, no va oferir mai un projecte imperial per la península itàlica. Barcelona, en canvi, cap i casal d'un país demogràficament petit o minso, no va poder desplaçar les èlits reaccionàries antiliberals espanyoles fins a crear un estat plurinacional i democràtic o simplement un estat on pogués cogovernar sense restriccions de tota mena.
Alguns han volgut veure en la mort del general Prim i el fracàs de la Primera República el final d'un projecte de reforma integral d'Espanya proposat per les elites catalanes. La idea és atractiva, tot i que difícil d'aprovar amb certesa. El que sabem, en tot cas, és que a cavall de la Guerra de Cuba i de començaments del segle XX, els partits catalans, la generació de 1901, havien renunciat a refer per complet l'estat espanyol, almenys com a patriotes espanyols. I, en canvi, enfrontats a una majoria espanyola lingüísticament, culturalment, espiritualment unida o unificada, havien decidit o van decidir canalitzar totes les seves energies a resistir i aconseguir una autonomia que protegís la nostra personalitat cultural i nacional. El resultat d'aquella doble impotència històrica, tant per part de castellans com de catalans, per afirmar-se plenament de banda o per damunt de l'altra, va ser l'emergència a la península d'un conjunt de països infeliços. Un conjunt de països amb personalitats nacionals diferenciades i projectes polítics divergents que Ortega i Gasset, fent servir un eufemisme propi de processista català, anomenà l'Espanya invertebrada. Països infeliços perquè en comptes de mantenir entre si una relació mínimament fraternal, van acabar coexistint sota una relació desigual entre una majoria còmoda amb el concepte d'una Espanya unitària i una minoria a Catalunya maldant per sobreviure com a nació cultural i política. Com ens recorda Hegel a la seva fenomenologia de l'esperit, una relació entre desiguals, o potser més precisament una relació de dominació, sempre és una relació infeliç per a les dues parts lligades per aquesta relació. Ho és per al dominat o subordinat, perquè ha de plegar-se a les exigències del qui l'ha subordinat, perquè ha d'actuar sabent que qui el subordina l'ignora o l'utilitza instrumentalment, perquè si vol sobreviure ha de maniobrar estratègicament, callant quan protestar agreuja la seva condició i aprofitant en canvi les crisis, les insuficiències i les divisions de la majoria, quan aquelles es produeixen, per aconseguir millorar les seves condicions. I sabent que tot aquest comportament estratègic el farà sempre sospitós de ser deslleial respecte a la part o al subjecte dominant. I que aquest tacticisme serà interpretat sempre amb el terme de doblez, com a pur esperit comercial que es plega segons bufa el vent en cada moment i que, per tant, acabarà sent sempre objecte d'escarni. Ara bé, aquesta relació també és infeliç per la part dominant, perquè aquesta no aconsegueix mai el reconeixement autèntic, sincer, concedit en plena llibertat per l'altre. I perquè això el fa aleshores reaccionar amb la ignorància i el menyspreu cap al subordinat per amagar la frustració de no ser estimat per allò que realment és o que pensa que és i no per la força que utilitza per dominar. En aquesta relació, cap de les dues parts és genuïnament lliure. Les dues parts, en recorda Hegel, no ho dic jo això, estan de maneres diferents sotmeses a l'altra part. L'única via, aleshores, per transcendir el conflicte i per alliberar-les d'una condició que tenalla a tothom, passa per crear una estructura política on cadascú pugui reconèixer i acceptar l'altre en peu d'igualtat. Aquesta estructura implica, en primer lloc, respectar la voluntat i l'autonomia de l'altre, implica abandonar l'ús de la violència, de l'espasa i de la coerció, implica finalment establir una relació que garanteixi, des de la igualtat i la reciprocitat, la llibertat i la dignitat de cadascú. La transició democràtica i el pacte constitucional del 78 van oferir una oportunitat per acceptar la realitat plurinacional de la península, esmenar la relació de desigualtat que havia cristal·litzat definitivament en el procés de construcció d'Espanya com a estat modern. Aquella oportunitat, però, va acabar fracassant. Potser, com se sol dir, perquè la Constitució es va aprovar en un context polític marcat per la presència de la vella guàrdia franquista i sota la mirada vigilant de l'exèrcit, potser, qui sap, perquè els nostres ponents constitucionals, educats en un juspositivisme ingenu, més alemany que anglosaxó, es van acontentar en pactar una mena de federalisme difuminat i eteri. En tot cas, aquella oportunitat va fracassar perquè no va garantir la posició d'igualtat de les nacions peninsulars. Negant la idea que diverses comunitats nacionals podien coexistir com a iguals dins l'Estat, els autors de la Constitució espanyola van articular l'anomenat Estat de les Autonomies amb fonaments doctrinals absolutament vagues
reconeixent alhora l'existència de nacionalitats i reservar a l'Estat el títol o terme de nació. La distribució específica de competències entre l'Estat central i les futures autonomies va seguir la mateixa pauta d'inconcreció i ambigüitat. Nominalment, la Constitució va permetre o permetir o permet concedir als governs autonòmics competències àmplies i fins i tot exclusives sobre un ventall força ampli en matèries legals, però un cop més va reservar per al govern central el dret d'intervenir en qualsevol qüestió a través de les anomenades lleis de bases o lleis bàsiques. Imitant la Constitució de l'Alemanya Federal i tota la seva empremta keynesiana, els ponents constitucionals van dipositar la tasca de resoldre totes aquestes contradiccions, és a dir, el poder final d'interpretar el sentit exacte dels mots de la Constitució i de les lleis en un àrbitre polític superior al Tribunal Constitucional. El problema, però, és que la composició d'aquest àrbitre va quedar en mans de la majoria espanyola. I un cop superada la inestabilitat de la transició, on l'esquerra espanyola necessitava el recolzament de Catalunya, l'àrbitre, teòricament neutral, va convertir-se en l'instrument, si voleu elegant en les formes, per reproduir unes relacions de subordinació que la Constitució hauria d'haver resolt. És cert que per blindar les competències de les autonomies, la Constitució va regular un procediment que exigia l'acord conjunt dels organismes centrals i regionals per aprovar i modificar els estatuts d'autonomia. Un cop aprovat, ho sabem tots molt bé, i reformat un estatut d'autonomia per una majoria qualificada al Parlament autonòmic, calia l'aprovació del Parlament espanyol per majoria absoluta i finalment la ratificació dels habitants de la comunitat autònoma mitjançant un referèndum. Aquest sistema, que alguns han mitificat com a procediment de blindatge de l'autonomia catalana, era de per si defectuós. El Parlament espanyol tenia potestat per esmenar l'Estatut i forçar la població catalana a acceptar el text retallat a través d'una consulta realment plebiscitària. En tot cas, i com és ben sabut, tota aquesta estructura feble, al meu entendre, ja d'entrada, d'estructura de garanties febles, va saltar pels aires un cop el Tribunal Constitucional es va erigir, com deia abans, en l'àrbitre últim de l'Estat de les Autonomies. L'any 2010, la majoria, a través del Tribunal, va fer explícita la seva condició de part i de jutge en el joc polític peninsular. La relació de desigualtat es va fer evident, amb tota la seva cruesa, un cop més, i Catalunya va entrar en rebel·lia. Perquè cal subratllar-ho públicament, la protesta actual no té les seves arrels en una qüestió tributària o en una queixa de manca de serveis i infraestructures dignes o en un problema de discriminació lingüística, tot i que aquests greuges hi són i és legítim queixar-se per aquests motius. La protesta actual es fonamenta, en primer lloc i per damunt de tot, en la voluntat, crec que generalitzada, de crear una relació basada en la dignitat, en la igualtat i en la llibertat de tothom. La gran lliçó del període democràtic establert l'any 1978, per tant, i sobretot de la negociació de l'Estatut, coronada per la sentència del Tribunal Constitucional, és que l'estructura constitucional espanyola no garantitza cap espai sobirà als catalans com a catalans. Catalunya era i és una minoria nacional permanent a Espanya, sempre susceptible de ser corregida i laminada pel vot de la majoria. Des de l'òptica jacobina del ciutadà sense atributs, perquè és la llei la que li dona els atributs, si n'hi dona cap, Espanya és una democràcia sense problemes. Aquesta òptica és, però, una entelèquia. La realitat històrica espanyola, com he explicat abans, els sentiments dels ciutadans de l'Estat espanyol ens diuen clarament que hi ha diferenciació nacional i que amb l'estructura actual aquesta diferència ni queda reconeguda ni queda protegida. Vol dir això, però, que no hi ha cap mena d'arquitectura constitucional que permeti restablir i mantenir una relació d'igualtat entre Catalunya i Espanya sense ser independents? Els nostres federalistes, sí que encara en queden gaires, creuen que sí. És evident, però, que els termes federalisme, federació i pacte federal són polisèmics. Mèxic, Àustria, Suïssa són o se'n diuen estats federals. I tanmateix les seves diferències constitucionals a nivell operatiu són extraordinàries. Dissenyar i proclamar un estat federal no resoldria res si abans no investiguem quines són aquelles constitucions federals que permeten garantir l'execució, la implementació del pacte federal en els termes acordats per tots els seus membres.
Dit en altres termes, cal que ens preguntem, hi ha alguna mena de federació que inclogui mecanismes constitucionals per prevenir l'explotació per part d'un o més membres de la federació de la resta dels territoris de l'Estat? I és aquesta federació possible a Espanya? Tradicionalment, la majoria dels teòrics del federalisme han estat preocupats per la relació entre el govern federal i les unitats federades. I la seva preocupació és que és aquesta relació la que pot ser la principal font de tensions polítiques. I la seva conclusió és que l'única federació que pot funcionar correctament és aquella que estableix una distribució equilibrada de poders entre el govern federal i els estats federats. Un sistema en el govern federal no és prou fort com a explotar els estats federats, però on té alhora la capacitat i força necessàries per mantenir unida la federació. Aquesta teoria del federalisme ideal, que jo proposo anomenar teoria federalista dels rínxols d'or, en honor a aquella noieta que no volia prendre la sopa ni calenta ni freda, és plausible. Però en realitat, si ho pensem una mica més, el govern federal depèn al capdavall del grau de suport d'algunes o de totes les unitats federades que per fer valer la seva posició i mantenir unida la federació. Si repassem les històries de federacions i de conflictes i de crisis, la suïssa del 48, l'americana de 1861, aquesta és la situació. El govern federal sol no és res, depèn d'una part de la federació per imposar-se. I per tant, l'èxit o el fracàs d'una federació, en termes de garantir els drets de les unitats federades, rau en un lloc diferent, en la naturalesa i la identitat nacional de les unitats federades. Considereu primer el cas en què totes les unitats federades comparteixen la mateixa identitat nacional i on les divisions polítiques existents no coincideixen amb els límits territorials de les unitats subnacionals, dels estats federats. Aquest és el cas dels Estats Units. Avui en dia hi ha una sola identitat nacional amb conflictes polítics que pivoten al voltant d'una dimensió com la classe, la raça, la religió, però amb els diferents grups polítics i socials distribuïts més o menys per igual per tot el territori. En aquest cas, no és clar que cap dels estats de la Unió pugui ser marginat sistemàticament per la resta. Les coalicions polítiques probablement s'organitzaran seguint aquestes divisòries de classe o de religió o del que sigui, i les coalicions interregionals o entre estats que es puguin formar, que s'organitzin, seran generalment temporals. I com que aquestes coalicions no seran permanents, no hi haurà un perill de discriminació permanent per part d'una part de la federació respecte a la resta. En altres paraules, en aquesta situació, les garanties dels estats federats pactades en la Constitució es respectaran. Considereu un segon cas, un país federal amb fortes identitats territorials, és a dir, on cada estat federat té la seva pròpia identitat nacional i on els estats federats es troben alineats en dos blocs més o menys equilibrats quant a poder. Jo diria que aquest és el cas de Bèlgica, on valons i flamencs aproximadament tenen un pes similar. En aquest supòsit, el manteniment del pacte federal és difícil, però possible. Es deriva o es derivarà directament de l'equilibri de poder de les dues parts. Per una raó no gaire diferent, el pacte federal també queda garantitzat en aquells països plurinacionals on hi ha diverses unitats federals, o unitats federades, si voleu, amb identitats nacionals particulars i on cap d'aquestes unitats representa una majoria a la federació. La Unió Europea s'aproxima a aquesta condició, a aquesta situació. En aquesta instància, totes les regions o blocs de regions existents poden formar coalicions alternatives entre si. Això dona a tothom les mateixes oportunitats de participar en el govern i de bloquejar qualsevol intent de discriminació o d'exclusió permanent. Deixeu-me il·lustrar, perquè tenim aquí la consellera, aquest cas amb l'exemple d'un país amb tres regions de pes similar, identitats diferents, A, B i C. Per aprovar una llei en majoria hi ha quatre coalicions possibles, la Unànim, A, B, C, i després tres coalicions, A, B, A, C o B, C. En aquesta situació i per aprovar la llei, si A s'alia amb B per explotar C, per discriminar C, C sempre pot proposar a un pacte millor contra B. I naturalment B pot fer la mateixa proposta, millorada a A o a C. En aquest joc o ball de coalicions,
La possibilitat de mantenir un pacte estable entre dues regions és impossible i la discriminació o subordinació d'una regió no és factible. Totes aquestes dinàmiques no es produeixen, en canvi, en aquells casos en què hi ha una federació plurinacional o un estat plurinacional i on una de les unitats té una majoria demogràfica sobre les altres unitats. En aquest cas, la probabilitat d'una situació de discriminació o d'explotació de la minoria, d'explotació fiscal, lingüística, cultural, és considerable. I, en conseqüència, la probabilitat d'una reacció secessionista i del trencament de la federació, també. Aquest seria el cas d'Espanya, fins i tot si s'establís un sistema federal. I aquest va ser el cas de Iugoslàvia, al meu entendre, on la classe dirigent sèrbia controlava l'aparell de l'Estat. Per posar remei a aquesta simetria en les relacions de poder, els teòrics del federalisme han proposat sovint una estructura federal asimètrica, dirigida a compensar institucionalment els desequilibris demogràfics o materials entre unitats federades, mitjançant la cessió a les minories territorials de competències extraordinàries o mitjançant la creació de jurisdiccions especials. La solució sembla atractiva, però un cop més comparteix, té el mateix problema amb els altres tipus de federacions i, de fet, en tots els estats. Necessita fonamentar-se en un mecanisme que garanteixi l'aplicació dels acords inclosos en el pacte constitucional inicial, és a dir, que garanteixi la interpretació de les paraules escrites a la Constitució en el sentit entès per les parts que el van firmar o acceptar, la majoria i la minoria. Dit altrament, aquest sistema de federalisme simètric només pot funcionar si l'àrbitre que dirimeix els conflictes entre govern federal i unitats federades o entre les unitats federades, si ho fa sense discriminar ningú. Si hi ha, per tant, un àrbitre que no és part i jutge d'una decisió o sentència, que no està capturat o segrestat per una part de la federació o una part de l'Estat. És això possible? Sí, efectivament ho és. Només cal que les parts afectades, les unitats federades, siguin copartíceps en la composició de l'àrbitre, del Tribunal Constitucional o Suprem corresponent, que en formin part en condicions d'igualtat. En altres paraules, que tinguin poder de veto, que de manera reconeguda per la Constitució puguin bloquejar decisions lesives per als seus interessos, sempre que al fer-ho actuïn amb la bona fe que requereix el compromís de complir amb el pacte constitucional inicial. En el cas històric concret que ens ocupa, Espanya, això equival a fer possible que Catalunya participi en condicions de paritat en les decisions centrals, que pugui exercir el dret de vet sobre l'actuació de l'Estat. I, en definitiva, que com a remei a un tractament reiteradament injust, a una situació de constant desprotecció, pugui vetar, és a dir, pugui alliberar-se de l'acció opressiva de la resta de l'Estat o de la Federació. En definitiva, la participació paritària, amb dret a veto, en aquestes institucions sembla l'únic remei possible davant d'una situació d'explotació en un país plurinacional dividit de forma permanent entre una majoria i una minoria. En aquest sentit, el dret d'autodeterminació, la celebració d'un referèndum d'autodeterminació, és, en primer lloc, equivalent, o si voleu, una derivació d'aquest sistema de protecció. Ho és perquè està dotant a la minoria nacional d'un instrument que, en circumstàncies excepcionals, després d'haver fet servir la bona fe en l'intent de canviar les coses, li permet bloquejar una situació d'abús constant. I, en segon lloc, perquè en una situació en què el text constitucional no inclou, com és el cas d'Espanya, un sistema de garanties efectiu, com és el cas espanyol, un altre cop, l'exercici del dret de determinació es converteix en l'única barrera o forma efectiva de què disposen els membres d'una minoria davant de la discriminació de la majoria. Davant de la negativa de l'Estat, malgrat disposar de preceptes constitucionals, de diverses vies constitucionals que permeten fer consultes als ciutadans, a facilitar cap mena de referèndum. En una paraula, ja estic a punt d'acabar, és legítim convocar un referèndum? Ho dic per la gent que hi ha al sol, per vosaltres no m'amoïno. En una paraula, és legítim, si l'honorable consellera està en el moment decisiu, el sol l'està partint per la meitat. En una paraula, és legítim convocar un referèndum? Sí. És legítim fins i tot en aquells casos en què la minoria accepta la Constitució vigent, com jo crec
va ser el cas de Catalunya l'any 1978, perquè la minoria no va preveure que la majoria numèrica abusaria de la seva força demogràfica. És legítim fer-ho, fins i tot si la Constitució espanyola no reconeix literalment el dret d'autodeterminació. Perquè, com va escriure el Tribunal Suprem del Canadà en la seva opinió sobre la realització d'un referèndum a Quebec, la Constitució no és solament un text escrit, engloba tot un sistema de principis que regeixen l'exercici del poder constitucional. El federalisme, la democràcia, el constitucionalisme i la primacia del dret, així com el respecte de les minories. I, per tant, les accions d'un dels estats del Canadà havien i han de considerar-se a la llum d'aquests principis. I si és cert que el Tribunal Suprem no reconeixia el dret directe del Quebec a la secessió, sí que acceptava la possibilitat de consultar els seus ciutadans si això venia seguit d'una voluntat de negociació sobre els termes de la separació. Una interpretació correcta de la Constitució no pot ser mai literal. Aquesta interpretació literària és la que van fer servir els judicis de Nuremberg, duts a termes per les potències aliades després de la Segona Guerra Mundial, els jutges i oficials alemanys processats per crims comesos contra, entre altres minories, la població jueva o l'ètnia gitana. Els inculpats van defensar-se dels delictes que se'ls imputava, tot al·legant que s'havien limitat a obeir les ordres dels seus superiors d'acord amb la legalitat constitucional. I és cert, perquè un cop va guanyar les eleccions a Alemanya i un cop escollit canceller del govern, Hitler va procedir a declarar l'estat d'emergència d'acord amb les prerrogatives establertes per l'article 48 de la Constitució de Weimar. I dos mesos després el Parlament l'esmenà, la Constitució, tot seguint els procediments indicats en el text constitucional per concentrar tot el poder polític a l'executiu. La Constitució de Weimar no va ser derogada mai i fins i tot al vell mig de la guerra, el Reichstag va continuar ratificant els decrets promulgats per l'executiu. Finalment, és legítim, en una situació excepcional, convocar el referèndum de manera unilateral, és a dir, sense el consentiment de totes les parts que en formen part i que es van obligar a complir-lo si una de les parts ha viciat amb el seu comportament la naturalesa del pacte constitucional. Deixeu-me concloure tot recuperant el fil inicial de la meva intervenció. Al meu entendre, l'objectiu final d'aquest referèndum és el de corregir una situació abusiva. L'objectiu del referèndum és el de restablir la dignitat de totes les seves parts en conflicte, tant la majoria com nosaltres, la minoria. El referèndum és, en definitiva, una oportunitat per crear una relació d'igualtat que encara no existeix i, al cap a la fi, per alliberar tant Espanya com Catalunya de totes les distorsions i servituds que imposa una relació injusta. Moltes gràcies. Thank you.